L'última setmana de gener, la incidència de la tercera onada de la pandèmia es va estabilitzar a l'entorn dels 200 punts, tot i que dijous, en la darrera actualització del grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya, el risc de rebrot s'enfilava per sobre dels 370. En 7 dies, el nivell es va doblar i va passar d'alt a molt alt. Entre el 22 i el 28 de gener, Salut va notificar 10 contagis. Els dies amb més positius van ser el diumenge 24 i el dilluns 25 amb 3. Aquests 10 casos s'eleven a 21 les últimes 2 setmanes. La velocitat de contagi, la coneguda R, també ha pujat i dijous se situava en 1,5, un punt més. A la resta de la mancomunitat, l'índex de brot per Covid cau a alt, a Bigues i Riells i Lliçà de Vall, i continua molt alt a Lliçà d'Amunt, tot i que amb nivells més baixos, 132 punts a Bigues i Riells, 345 a Lliçà d'Amunt i 180 a Lliçà de Vall. També dijous, segons la Universitat Politècnica de Catalunya, Santa Eulàlia sumava 302 positius acumulats des de l'inici de la pandèmia. Lliçà de Vall, 310, Lliçà d'Amunt, 667 i Bigues i Riells, 347. Amb aquestes dades, la mancomunitat ja supera els 1.600 casos. Mentrestant, primera baixada d'ingressos per coronavirus als hospitals comarcals després de 4 setmanes d'augments consecutius. Dimecres atenien 130 malalts de Covid, 10 menys que 7 dies abans. En la darrera actualització a Granollers hi havia 71 pacients, 38 Mollet i 21 a Sant Celoni. Pel que fa de funcions, el nombre de morts relacionades amb el coronavirus no s'atura. Des del març, al Vallès Oriental ja s'han registrat 932. En els darrers 15 dies se n'han notificat 26, una de les xifres més altes de les darreres setmanes. Avui la taxa de defuncions era de 26,80 per cada 10.000 habitants.